la veu de la gent gran. Sí, una veu molt important i que sempre diem que té dos grans vertents. Primer, és la veu d'una part de la ciutadania que és això, ciutadania activa. Sempre diem, no es tracta d'afegir anys a la vida, sinó afegir vida, ciutadania activa als anys. Comença una etapa que la volem plena, plena de capacitat de compartir amb altres això, la vida, la ciutat, l'espai públic. Plena de ganes d'aprendre, plena de ganes de disfrutar, plena de ganes de viatjar, de compartir, de ballar, d'introduir-nos en aquest món dels ordinadors i aprendre justament a veure com s'informen i es comuniquen també els nostres nets o els nostres fills, doncs també nosaltres. Respecte a això us vull dir, nosaltres seguirem desenvolupant la xarxa de casals de gent gran de Barcelona. Amb més quantitat, més propers, n'hem de fer més per estar més a prop de la gent allà on està. És evident, nosaltres hem d'atendre a tots els ciutadans de Barcelona. Les necessitats socials ja no són quelcom graciable, que es podran atendre, bueno, si hi ha recursos sí, si no, no. No. Les necessitats de que algú es pugui desenvolupar amb autonomia, la capacitat de que algú pugui tirar endavant una vida autònoma, és un principi que en aquest país hem decidit que serà un dret universal, que l'hem d'atendre com atenem l'educació o la sanitat. Per molta gent la seva necessitat és poder estar en una residència. Farem més residències a Barcelona. Hem de seguir fent centres de dia. Necessitem seguir impulsant apartaments tutelats per gent gran. I després ja ho sabeu, sempre que podem, la gent, tots nosaltres, hem de poder viure a casa nostra. I aquest és un principi fonamental. Sempre que puguem, hem de reforçar els serveis perquè la gent pugui viure a casa seva. A vegades amb un petit aparell, la teleassistència, o si no, amb persones que 1, 2, 4, 8 hores al dia et puguin ajudar a desenvolupar la teva vida a casa teva. Jo estic aquí per dir que nosaltres hem escoltat, escoltem, i el que us volia dir és que nosaltres seguirem escoltant les veus de la gent gran de Barcelona. Jordi, lo importante es que las promesas que hagáis se cumplan. Eso es lo más importante de un político. Porque el que tenemos que creer el pueblo en los políticos es cuando ves las realidades. Es una obsesión que yo tengo. ¿Sí? No, en serio. Mira que estos días me acusan de no decir nada que sea como muy espectacular. No, es que yo todo lo que quiero decir es lo que después haremos. Exactamente.